agafat el pernil i ha marxat tot escopetejant. Si em donessin un pernil, donaria les gràcies mil. En un ratolí se'n va passejar. Jo em dic Ferran Aixalà, sóc un dels dos cantants dels Pastoret Rock. Jo en aquest cas sóc el Morten. El Morten és el ratolí una mica més savi, més experimentat. El meu personatge és la ratolineta, que és una ratolineta que viu en un graner. I allí es troben diferents personatges del bosc de Haki Baki. Em dic Jordi Huete i el meu personatge que interpreto és el de la guineu, que és el Marvin. I és un personatge que a mi m'agrada molt personalment. Em dic Marta Rossell i el meu personatge és de l'àvia Rat, l'àvia del Morten. Al ser una pel·lícula que té escenes amb cançons, doncs la productora Pac Màgic va decidir que estaria bé tenir un grup musical i van escollir Pastoret Rock. Pastoret Rock és una banda de rock que versionem cançons populars catalanes. La Clara i jo som les coristes, com a punt comú és la música, la locura, que també tenim una mica Pastoret Rock, i que aquesta pel·li també hi ha aquest punt d'humor, de frescura, no?, dels personatges. I era d'aquelles coses que sempre ens havia agradat fer-ho, no? Jo veia a la tele els dibuixos animats o una pel·lícula i sempre jugaves a interpretar o fer les veus del Son Goku o del l'Arare o l'Inspector Gadget, no? I és aquelles coses que sempre ens han agradat però que mai, no sé, veies possible que ho faríem algun dia, no? I quan ens ho van dir, doncs, ens va encantar, sí. Sí que és complicat de vegades adaptar sil·làbicament, perquè a la traducció en català hi ha més síl·labes que hi ha al noruec. Estic veient que la dieta noruega és rica en síl·labes, mengen mogollon. La música té un paper molt important perquè, a més, això va començar sent un conte de ràdio, radiofònic. Llavors, allí al seu país, tots els nens saben les cançons d'aquest espectacle. De fet, hi ha un espectacle també infantil de teatre, o sigui, hi ha contes, allí és molt tradicional. I després, jo, per exemple, les meves nenes, el poc que hem vist, allò que... i els encanta, se queden embogats. És una bona pel·li que s'ha de veure. Té punts dels personatges molt de clown, molt de pallasso, molt de gestos, mirades, que pares a pensar com ho han fet i és un curro espectacular. La música, tot està molt bé, m'ha agradat molt. M'agrada molt, sobretot, la formació instrumental que aguanta tot. No és una orquestra, és un grup de corda i molta percussió, i està molt xulo, està molt xulo. M'agrada com el missatge que hi ha darrere la pel·lícula de com tots els del bosc es fiquen d'acord, tots els animals, per fer aquesta llei de que no es mengin, per construir un món millor, no? A mi m'agrada això. Visualment ben feta, i jo que sóc pare, doncs crec que als nens els agradarà molt. Descobreix www.pacmagic.cat.